calcula que a Catalunya cada persona consumeix 23,75 quilos de roba de mitjana a l'any i es llencen a l'abocador 147.000 tones de residus tèxtils. Només el 12% d'aquests residus es recullen selectivament. I el mateix passa en els centres sanitaris, en un hospital tan gran com és el de Bellvitge, hi ha més de 2.950 quilos de roba, que acabaran sent un residu. Per evitar que això passi, l'ICS ha posat en marxa un programa pilot a l'Hospital Universitari de Bellvitge. Es busca confeccionar bosses de roba a partir del residu tèxtil. Nosaltres, en la nostra activitat, es generava un residu tèxtil que bàsicament són llençols, tovalloles, camisons, que no podem reaprofitar per taques o per trencaments o per el que sigui. Llavors teníem un residu que la realitat que no sabíem què fer amb ell. I vam començar a planificar un projecte amb una empresa sense ànim de lucre per reaprofitar aquest material tèxtil i donar-li una segona vida. Amb aquest projecte, basat en el concepte de reciclatge creatiu, és a dir, en l'aprofitament dels objectes per crear nous productes, s'aconsegueix donar una segona vida als residus de roba d'un gran hospital. Però també es fomenta la reducció de l'ús de plàstics, ja que a partir de llençols vells es fan articles com bosses o sacs per portar la roba bruta del mateix hospital i dels caps de la zona a la bugaderia. D'aquesta manera es redueix l'impacte del residu tèxtil i també dels residus de bosses de plàstic. Per fer-nos una idea més tangible, el simple fet de substituir les bosses per sacs de roba comportaria un estalvi de plàstic que equivaldria a efectes visuals al mateix que si s'emboliqués tota la superfície de l'hospital més de 26 vegades. A més, com sempre, des de l'ICS s'intenta col·laborar amb empreses o entitats que puguin aportar un valor social afegit. En aquest sentit, amb la col·laboració amb engrunes, que són els encarregats de confeccionar les bosses, es contribueix a ocupar persones amb risc d'exclusió social. Nosaltres ara el que estem fent és fabricar les bosses a partir del material que ens arriba. L'hem de preparar, tallar, cosir, fem la fabricació. Hem fet per part nostra, diguem-ne, Fundació Engrunes ens ha bellugat el fet de que puguem crear llocs de treball a l'entorn de l'aprofitament d'aquest material. El projecte tot just s'ha iniciat i s'espera que aquesta experiència pugui extendre's, com a mínim, a tota la xarxa d'hospitals de l'ICS.